Bé, doncs, la Balma, aquí, al nostre passeig incomparable, davant del Mar de Calafell i des de la Mar de Fons, Terrassa, que doncs ens cedeix gentilment per fer aquests diàlegs de la Balma. El nom de la Balma, amb el nostre convidat Jordi Sánchez Solsona. Bueno, ara podria dir els seus càrrecs i el seu currículum polític, però seria llarguíssim, no? La Balma et sona, no, aquest nom? Molt. Home, és un lloc de referència històric que m'agrada que hàgiu escollit aquest nom, perquè és el referent que tenim de més anys, no? En el petit, doncs, podríem dir, tram que va des de Calafell fins a Bellvei, i allà tenim la cova de la Balma, que de forma permanent, en diferents ajuntaments, s'ha anat fent, doncs, els estudis a través de la universitat i del Cebrià, que és un arqueòleg, doncs, de reconegut prestigi, i que segurament és una de les coses que s'hauria d'aprofundir més i anar-ho incorporant en tot el patrimoni que té aquest municipi. La Balma és un punt de referència dels primers vestigis de moviment d'habitants. 20.000 anys d'història. Com podem veure, la història se la coneix molt bé. Perquè el Jordi, ara li veig una cosa, que em perdoni ell i els seguidors de la Balma, és un animal polític abans que res. Bueno, deixem-ho, que realment la qüestió, podríem dir, de l'interès general, el porto dintre de la panxeta des de fa molts anys. I què fa una persona com tu, que ha fet tant de recorregut polític, que ha fet tant en política? Ara portes, apartat de la política, si m'equivoco, em corregeixes, 6 anys, potser? Correcte, correcte. 6 anys fora de la política, sense fer res de política. Un home, doncs, que ha sigut alcalde, que ha sigut regidor, que està parlant de Consell Comarcal, que ha tingut diferents càrrecs importants a Calafell i també a la comarca. Què fas sense política? No la trobes a faltar? Bueno, continuo fent política. Continuo fent política perquè la feina que estic fent ja fa 5 anys amb una empresa multinacional catalana, precisament una de les branques que jo, doncs, intento participar-hi amb ells és informar-los, estar al dia de tot el que ve passant, podríem dir, en l'àmbit de la política en general, no? No només a casa nostra, a Catalunya, sinó també a Espanya, Europa i, bueno, una mica, doncs, en el planeta, no? És fer un seguiment de com van les coses, que això va molt lligat, entre altres sectors, sobretot en el sector econòmic. I, per tant, aquesta és una feina que jo faig amb molt de gust i que passo els informes corresponents i que em permet, doncs, conèixer molta gent que no hi arribava, perquè és un nivell que és a dalt de tot, i això m'està enriquint i molt en veure les coses, podríem dir, des d'una altra perspectiva, no? Bé, doncs, el Jordi ens ha fet la introducció de què fa actualment, doncs, si troba a faltar la política, ens explica la història de la Balma, cosa que pocs saben. Jordi Sánchez, evidentment, i ens has explicat realment que la política la mires a distància, però suposo que no has perdut fil amb el dia a dia de Calafell, no? Perquè tants anys a la política, tants anys portant càrrecs d'importància i notorietat, doncs no pots desconnectar així com així. Tu fas el dia a dia, segueixes el dia a dia del teu municipi? És inevitable. O sigui, jo amb aquesta feina que t'he dit que feia, a veure, em toca tombar, no? O sigui, tant vaig a Andalusia com a Madrid, com al País Basc, com a València, etcètera. Però, clar, malgrat la feina et desplaça cap a un cantó i cap a l'altre, aterres a casa. I el moment que arribes a casa, doncs, és inexcusable que poder, doncs, per la dedicació dels anys, perquè s'ha de pensar també que, a part de la política, jo ja, doncs, era treballador de l'Ajuntament a nivell urbanístic, però també de molt lluny, el coneixement de lo que és el territori i el municipi. I també anem als anys 70, no? Podríem 76. Molt bé. 76. I també, amb la meva professió com a tassador, clar, em trepitjo i em conec molt la comarca, molt. Llavors, això fa que quan em dono un tomb, que és permanent, aquest tomb, doncs veig, sense voler, el cap, la panxeta, se me'n va de seguida, doncs, en el, podríem dir, en el paisatge del carrer, del municipi, de la comarca, o sigui que, clar que ho segueixo, i de ben a prop. Fet aquesta pregunta, és inevitable preguntar-te com veus que la fira actualment, a nivell general i també polític. Bueno, a nivell general, els ajuntaments no són carpetes estanques. És a dir, tu entres en un mandat i ja els anteriors que governaven venien fent una feina, no? I normalment aquesta feina, doncs, el que entra, doncs, la pot corregir alguna vegada, però en línies generals jo diria que el que es fa és continuar aquella feina que s'ha fet abans. I en aquests anys, jo, per recordar el moment que tinc, doncs, la responsabilitat com a alcalde, doncs es venien fent coses de l'anterior ajuntament que jo, doncs, d'alguna forma vaig continuar i que després d'haver-ho deixat jo,
doncs també l'Ajuntament que presidia el Joan Olivella doncs també va continuar coses que jo havia iniciat, i ara doncs l'Ajuntament que hi ha actualment, amb el Ramon Ferrer, doncs hi ha coses, algunes d'elles les ha canviat, també ho haig de dir. Però bueno, cadascú ha de ser responsable de les seves decisions, i el temps, millor que ningú, determina si les diferents persones que han anat tenint responsabilitat en un municipi, si han estat més encertats o no. I tots tenim també el dret a equivocar-nos. L'any 2011 decideixes de presentar-te a les eleccions. Que em podia haver quedat. Et podies haver quedat tranquil·lament. Sí, i tant. Què et va fer decidir no tirar endavant? Bueno, tu que ets un home que també que vens del món de l'esport i que ho coneixes molt, jo sempre que se m'ha preguntat aquesta qüestió, sempre he fet la referència següent. El futbol el van pensar els anglesos, i podien haver fet un joc que durés de forma directa 60 minuts, 70 minuts. Van introduir, fixa't, la curiositat de la mitja part. I això, si un s'ho mira fredament, és molt intel·ligent, aquesta introducció, perquè et permet reflexionar, reposar i veure i corregir si cal, no? I en el món del futbol això ho veiem. A la segona part, quants partits han canviat el resultat, no? I jo penso que amb la política, amb la vida també, és important saber veure aquests temps necessaris, no? Jo veia que necessitava un temps, doncs, de parar, reflexionar i veure realment el meu recorregut, quin havia estat, i en tot cas mai es pot dir que no pot haver un dia una segona part. Ai, és que m'entreus la pregunta ja amb això que em dius. Vol dir que a les eleccions de l'any 2019 veurem a Jordi Sánchez presentar-se amb una candidatura aquí a Calafell? A veure, sempre aquestes coses poden estar obertes, és evident, perquè el teu poble és Calafell i te l'estimes molt. I per tant, jo aquesta pregunta em porta també a la reflexió de que, i ho he dit, i a l'hemeroteca es pot trobar, que dos mandats jo penso que seria suficient per un polític, i també per un president d'una entitat. Ara hem vist el cas, fixa't que és calent, de la Federació Espanyola de Futbol, no? No pot ser... Es veia venir. Sí, no pot ser que una persona estigui tants anys en un lloc. Perpetuant-se, pràcticament. No, això, i a més jo ho crec fermament. Dos mandats. Pensa que, per exemple, els ajuntaments a França, els mandats són de 5 anys. Llavors jo per això sempre m'he postulat que dos mandats serien 10. Suficient. Suficient per donar la impronta de tu el que veus que pots aportar, no?, com a projecte. Per tant, jo... em va faltar un mandat. Aquesta és la contestació, de que amb un mandat sol voler fer tot el que tens com a projecte després de molts anys de pensar-hi, de treballar-hi, doncs és molt poc temps. Llavors, a partir d'aquí, jo ho tinc tot obert, tot obert, i no et puc contestar dient-te, però sí, mira, les properes em presentaré. Estan aquí, a toc de pedra, eh? No ho puc contestar perquè depenen de tantes coses, i evidentment, si prengués aquesta decisió, hauria de ser que d'alguna forma, fins aquell dia a la nit també és veritat, que no pots saber si tornaràs a recuperar l'alcaldia o no. Fins aquell dia a la nit no ho saps. Per molt que consultis la bola, no t'ho dirà. No t'ho dirà. Ara bé, sí que ha d'haver una certa olor de que pot haver aquesta oportunitat. Si això fos així, m'ho pensaria. Tenim temps. Per tant, hi ha carta oberta, però el 2019 ho tenim ja a la vista. Sí, però no puc dir sí. Avui dir-te sí, Joan Enric, em presentaré. No ho puc dir. No ho puc dir perquè haig d'anar veient com va tot, i penso que he sigut alcalde. I per tant, tampoc em puc permetre allò de dir, no, per ser-hi allà a l'Ajuntament, que a vegades passa això, que hi ha persones que pensen que si estan allà, no. Jo penso que de la forma que jo soc, perquè cadascú té un perfil a la vida, jo soc d'una manera que he jugat a futbol i he sigut el capità. He anat a la universitat. Bon migcampista. He sigut estudiant en carreres universitàries i he sigut delegat de curs. Sempre m'he emmerdat, sempre. I és que tinc aquest perfil, d'aquest caràcter... De lideratge. Sí, que em poso al davant, sempre que els companys ho vulguin. Això també és així, no? Però que em comprometo al màxim sempre, amb qualsevol cosa que jo em posi. A més, la teva experiència vas passar per etapes dintre l'Ajuntament. Quants anys va ser-hi? 20 anys. 20 anys. Del 91 al 2011. I en vas viure tots colors i estils. Tots.
tots els papers de l'AUCA. Va fer l'aprenentatge total, eh? Va viure moments controvertits. Però és necessari, perquè jo penso que s'ha d'estar a l'oposició també. Si no, hi ha valors que desconeixes. I jo crec que un polític que passi per l'etapa... Això és com a la banca, gent que va entrar de botones i han acabat de directors generals, no? És dolent? No. No, perquè el recorregut de l'experiència amb qualsevol feina, amb la teva, amb qualsevol persona, aquestes persones que ens estan gravant. O sigui, tothom necessita un recorregut. No, ningú neix ensenyat des del primer dia i ja sap de tot. No, impossible. Suposem-se, jo crec que sí que veurem les eleccions, és un dir, és un pensament, no ho diguis tu, ho dic jo. Això ho dius tu. Però vaja, jo, escoltant el que escolto i coneixent-ho una miqueta, doncs jo diria que sí. Però bé, donem aquest marge de temps. Sí. Què seria el que motivaria a tornar-te a presentar? Digue'm, mira, jo em presentaria per diferents coses, però hi ha una o dues realment que són les que em porten a tornar a intentar ocupar un lloc a l'Ajuntament i, si més no, si pot ser a l'alcaldia. Què seria? A veure, jo crec que a Calafell, aquesta és una pregunta de molt contingut, Joan Enric, a Calafell fa temps que hi ha una paraula que per mi és la clau de tot plegat. Estem aturats, tornem a estar aturats. I en aquest món, d'aquest context, podríem dir, en el símil futbolístic, en aquesta lliga, o t'espaviles, o al contrari, la Champions no la jugaràs. I jo vull que Calafell... Sempre he volgut això, eh? Tu em coneixes. Sempre he volgut que Calafell jugui a la Champions. A la Champions. I per jugar a la Champions, per exemple, aquest passeig que tenim aquí al davant, està inacabat. Jo vaig deixar un projecte en el que, evidentment, havia aquest muro, aquest trasllat de palmeres, havia aquest terra, però havia quelcom molt més. Havia, del muro cap a l'aigua, tot un jardí, perquè és un espai públic. Jo aquest debat de les terrasses, ho diré sense cap... Controvertit i polèmic, eh? Sí, sense cap. Vaig fer un article, per cert, que saps que cada mes faig un article. Sí. Vaig fer un article que me'l va publicar a La Vanguardia, a més me'l va destacar, perquè era a tomb de la problemàtica de les terrasses del mercat de la Boqueria, que el govern de l'Ada Colau va decidir, de cop i volta, treure'ls-hi tot. Jo no sé si tenien permisos o no, però amb independència de la problemàtica municipal, el que sí que és cert és que som mediterrans. Avui estem fent aquesta entrevista aquí, en un espai de Terrassa. Llavors jo acabo amb la reflexió de quatre paraules, acabo dient que jo soc pro-terrasses. Jo vull terrasses, perquè forma part del nostre caràcter, de la nostra manera de ser. Però això s'ha de ser ben fet. Ben fet, en qualitat, estem ocupant espai públic, i això s'ha de tindre molt present. Per tant, aquest projecte del passeig que va des de la Carran Raleta, aquí tocant a l'Espineta, fins a l'hotel Cursal, on hi ha l'Estany, és un quilòmetre aproximadament. En aquest quilòmetre, fent aquesta obra, és una oportunitat per posar-se una miqueta endavant respecte als altres municipis i fer coses que els altres no tenen. I això és molt important. Per tant, aquest espai públic, ara, tornar a posar terrasses quan fa anys en democràcia, hi ha els ajuntaments que hi havia, jo no hi estava llavors com a polític, però sí que estava com a tècnic, haig de recordar que va haver famílies d'aquí, d'aquí davant, amb el negoci d'hostaleria, que van plorar de treure les terrasses que tenien a la sorra. Papiol, La Barca, te'n diria diversos, no?, d'aquella època, però la finalitat d'aquell ajuntament, democràtic ja, va entendre que aquest espai públic havia de ser això, de tothom. I van fer aquesta força d'intentar de fer la pedagogia necessària per poder convertir en aquest espai d'aquí al davant doncs a certa calor. O sigui, ve de lluny això. I ara què hem de fer? Tornar enrere amb una problemàtica que ja estava vençuda. El que hem de fer és posar això en valor, i que els altres tinguin enveja, enveja sana, però enveja, de dir... Has vist el que han fet a Calafell? Això és el que hauríem d'aconseguir. Has vist el que han fet a Calafell? I això és una de les coses que m'has fet la pregunta, que si m'il·lusionaria, home, a mi és igual si ho faig jo com si ho fa el Joan Olivella, com el Ramon, com qualsevol polític que estimi Calafell. Que no dic que no s'ho estimin, però que veiessin, per una llumeta petiteta, que veiessin que això és una oportunitat. No per crear conflictes, sinó una oportunitat per pujar un grau més i anar-se'n cap a la Champions.
I ja, si vinc al poble, també he sigut un discrepant del tema de l'entorn del castell, d'alguna construcció també, no? Clar, clar. Bueno, això ens portaria a la reflexió de que ja feia temps es havia fet també, de cobrir la pista. Però clar, tenim a dalt del poble, tenim un turó, que és amb el castell, que l'hem de protegir, sempre. I el protegeixes no només dels carrers que l'envolten, en el perímetre del castell, sinó també de les visuals, que quan estem a dalt visitant el castell, veiem tota la pell de les teulades del poble, i clar, depèn de lo que apareix, distorsiona. I jo, això, en sóc un clar defensor, de que s'ha d'anar molt en compte de no fer malbé la peça que tenim tan important com és el castell. I ara tinc entès que, bueno, al final es va entrar en raó i la coberta no es fa. Que també, per cert, ho va publicar La Vanguardia, també, entre altres mitjans de comunicació. I, bueno, entre tots, doncs, podem fer veure que allò no era oportú. Però ara es vol fer un gimnàs, es parla que és un gimnàs per tothom, no és veritat. Això, aquest gimnàs és per un col·lectiu, que jo respecto, i que si són bons se'ls ha d'apoyar, evident, però tenint un mercat vell com tenim, que té alçada dintre, doncs és qüestió de prioritzar la pertenença dels horaris d'aquest equipament, però tot el que fem a tocar les parets del castell hem de ser molt curosos i hem d'anar molt al tanto, perquè no per fer una cosa n'espatllem una que per mi té més valor. Infraestructures, el passeig, que hi ha les terrasses, sí. L'entorn del castell, no puc evitar preguntar-te, Jordi, tu que has sigut home de futbol, sí. Vindre aquí a Calafell per jugar a futbol, sí, i per treballar a l'Ajuntament. Què en penses d'aquest camp de futbol tan maco que n'estan fent i com excusa els Jocs del Mediterrani realment perquè el camp li feia falta? Bé, el projecte dels Jocs del Mediterrani del 2017, que malauradament s'haurà de fer el 2018, bueno, perquè el 2017 ja no es pot fer, vam sortir, i jo vaig ser un dels alcaldes que va apoyar i molt aquest aconteixement al costat de l'alcalde de Tarragona, el Ballesteros. I vam anar a Madrid les vegades que fan falta i jo doncs estava colze amb ell lluitant per tot això. I a Calafell vaig veure l'oportunitat de fer el reforçament de dos equipaments bàsics i que belluga molta gent i que belluga molta mainada i que és bo per un poble. En aquest cas era el món del futbol i el món del hockey. Jo, com bé dius tu, clar, jo vinc del món del futbol, però vaig veure que realment a Calafell, si haguessis de prioritzar un esport per sobre de tothom, per mi és claríssim, és el hockey. És el hockey. I l'aposta crec que va quedar clara. Mentre jo vaig governar, cert, des del primer dia, vaig dir, ara l'Ajuntament us farà d'esponsor i us apoyarà, però hem de tindre un objectiu. I l'objectiu és recuperar, perquè ell hi ha estat, doncs, la Hockey Lliga, no? La divisió d'honor. Hockey Lliga. I això, sort també, perquè no n'hi ha prou en voler-ho, sinó també les coses t'han de vindre rodades i que tinguis sort, no? I es va aconseguir, entre els jugadors, la gent que va apretar, tothom, les juntes, els socis, tothom, i l'Ajuntament vam fer, crec, el que tocava, ens hi vam posicionar. Ara estic una mica trist que hàgim baixat, no? Hauríem de recuperar-ho, això. Clar, podem intentar. Llavors, el projecte de Tarragona 2017 s'apoyava en reforçar aquests dos esports. Fer un pavelló nou, perquè aquest pavelló ve d'un recorregut que ha fet pobret el que ha pogut fer. I ha fet la seva feina. Jo crec que ha fet la seva feina, però és necessari tindre un pavelló ja específic per donar la importància que té el hockey a Calafell. Això era una de les potes del projecte que vaig impulsar. I l'altre era el futbol. Però el futbol, si anem al projecte, veuràs que el més important i l'innovador d'aquell projecte era que darrere de la Masia, de la Sínia, hi anaven dos camps pel futbol bàsic. Aquesta era la inversió important. Perquè aquest camp, com que hi ha tanta mainada, comença a les 4 i mitja aproximadament i fins a les 10 de la nit, cada dia doncs, rep una pressió immensa aquest camp. Per tant, el que necessitava és tindre l'oportunitat de dedicació d'instal·lacions pels petits. Ens hem gastat més de 2 milions d'euros, per cert, amb un crèdit, per tant hem de pagar interessos, i els camps dels nens no els hem fet. Jo penso que era prioritari fer els camps. I no vol dir no millorar l'estadi que tenim. Però, esclar, és que estem jugant a quarta o a tercera regional, que pràcticament no hem sortit ni els diaris. Llavors, si ara vas allà, és un camp per jugar, i tu qui en tens, per jugar a segona B. I tant. Llavors, i tant. Molts ho voldrien. Amb el camp que hi havia, amb la tribuna, arreglant-ho, posant-ho al dia,
posant una bona llum, treure el bar, que allò ja era ruïnós, tot això. Allà hi anava un futbol set a darrere del bar i els dos camps petits a darrere de la masia, com t'he explicat, i una remodelació del nou. Ha vingut un reajust econòmic de tot el projecte de Tarragona 2017, d'acord, t'hi has d'adaptar, però el que hi ha coses que no es poden renunciar, i per mi una de les coses que no havíem d'haver renunciat i que hagués justificat una despesa econòmica era fer la dedicació de l'instal·lació pel futbol base. Futbol base. Jordi, estem acabant. Dues preguntes ràpides. Referèndum sí o no? Sortim de Calafell. Totalment sí. Sí, el referèndum sí? Jo per mi sí. Per tu sí. És a dir, el dret, diguem-ho d'una manera que la gent ho entengui, el dret a decidir qui som tu i jo o ningú per evitar que un tercer no se li pugui preguntar una cosa i que pugui contestar. Estem en democràcia. Estem en democràcia i això ho hem de defensar amb les ungles. Cadascú que voti el que vulgui, però el dret a que em preguntin, i tant. I comptem-nos d'una vegada, comptem-nos, és que arriba un moment que aquestes coses parlen per si soles. I llavors el que passa, i deixa-m'ho dir, com que ara tombo més, nosaltres estem a cota zero, aquí a la platja, fixa't. Cota zero vol dir el mar, no? Sí, sí. A Madrid estan, aproximadament, deuen estar més de 600 metres. 600 metres. 600 metres. Estan a l'altiplà, no? Estan a la meseta. A la meseta. I segurament no veuen el mar. Segurament no veuen el mar. No, crec que no. Jo crec que aniria molt bé que veiessin en tant el mar. O sigui, el concepte mediterrà no el tenen. I l'haurien de tenir. Jo penso que no vull anar ni als ibers ni als celtes, però el que està clar és que el mediterrà, nosaltres, Vilanova, Calafell, Tarragona, Castelló, València, Múrcia, tenim un fer segur diferent. I aquest fer ens fa ser més oberts. Els que vivim a prop del mar som més oberts. Jo entenc que sí. I jo crec que en el fons hi ha aquest problema. I darrerament estic arribant a una altra conclusió i acabo. Aviam si al final el que realment hi ha, que no ho diu ningú, a veure si al final el que hi ha realment al darrere és un gelos a Barcelona i que el debat al final és una lluita de dues ciutats metropolitanes, Madrid-Barcelona. Més que possible. I jo estic arribant a aquesta conclusió, de fa anys ja, de fa anys. I si fos això, doncs no són universals. I s'ha d'intentar ser universals, que és el que va ser amb gran joia una persona que vivia molt a prop d'aquí, com era en Pau Casals. I tant. Jordi, acabo. L'última, però amb unes amores de resumir amb una frase. El govern actual, com ho definiries amb una frase? De Calafell? El de Calafell. Home, és un govern, per mi, ho diré d'una manera molt ràpida, ha de ser alcalde sempre la persona que és la més votada. Per tant, això ens porta a que s'ha de modificar la llei electoral. I és que s'han de modificar tantes coses perquè la gent, al final, al carrer, ha d'entendre les coses. I a vegades hi ha unes combinacions que són possibles, d'acord amb la llei, són, no dic que siguin il·legals, però la gent del carrer, en el pensament, és més senzill i costa a vegades veure segons quins acords. Dit queda, Jordi Sánchez Bolsona. Geni i figura de la política i del món de Calafell i de moltes més coses. Home de futbol, del Barça. Sí, sempre. Sobre tot aquí mai. I que realment ens ha opinat. Fixa't, diguem un quart d'hora si hem fet un repàs exhaustiu. Tinc molts amics, jugadors, entre d'altres, que són de l'Espanyol, com tu. Ara vols quedar amb mi? No, no, és la veritat. El Miquel avui m'expulsarà. Això del billar, què sembla? Tu que ets home de futbol. Home, valent, escàndol, suprimat. Això ens porta a la reflexió del que he dit abans, de dos mandats i fora. No pot ser. Si estic tants anys, al final, saps què em passa? Em penso que aquesta taula és meva. No pot ser. El corralito. No pot ser. Per tant, llàstima que hagi de ser així, no? Hauria de ser de forma natural, dos mandats i fora. Des de la Mar de Fons, la Balma, i Àlex, aquí amb una Balma bé explicada, de pe a pa, pel Jordi Sánchez, que avui ens ha acompanyat des de la seva, s'han d'exalcalde, expresident de Consell Comarcal, però home, sobretot, que respira Calafell. Hem deixat moltes coses, No, però si diem, parlem de Matadepera. Ah, perfecte, perfecte. Sí, senyor. El poble natal. Sí, senyor. Veus que tinc memòria, Molt bé, molt bé. Gràcies amb els nostres seguidors. I que vagi molt bé. Com sempre, diàlegs en llibertat des d'aquí, des de la terrassa de la Mar de Fons. Els millors aperitius
els millors peixos, arrossos, la millor terrassa d'aquí de Calafell, davant del mar, amb un lloc privilegiat. Gràcies i fins una propera entrega de La Balma.